Hola, jo sóc Esno. Avui som 12 de maig de 2026. El divendres vaig veure Mario Galaxy, és Mario 2, jo què sé. Està xulo. Està, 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 està bé. Està bé. Si faré spoilers, Fox, ho he vist abans, fa 2 setmanes, però Rob i Mr. Game Watch. Hòstia, no ho esperava. La trama no, però està bé, la, la pel·lícula. T'ho recomano. Per passar el rato? Sí, sí. Diosa de la luna llena. Y esta es Chak-Che, la Gràcies. luna nueva. Mira, Hay una inscripción. Chak-Chel, la llave yace más allá. està guai. El Tom Rider, l'ara. Adeu, que vagi bé. Demà, el dimecres, potser. Dijous, Tom Rider. Que vagi bé i demà més.